Coronado Springs té una torre, part de l'hotel, que van fer nova fa uns anys enrere, però no fa molts anys. I es pot veure diversos parcs des d'aquí, i allò d'allà és Epcot, la boleta d'Epcot. Després allò és el Swan aquell, em sembla que és. I aquí, tot això d'aquí, és el Hollywood Studios. Es pot veure, això és aquesta part d'aquí, la part de Star Wars, i allò és l'Aerosmith, el roller coaster, i això no me recordo què és. Bueno, això és un carrer. Però per aquí tot això és el Hollywood Studios, aquesta part de Star Wars, on jo vaig constantment. I després allò d'allà, no sé si es veu molt bé, això d'allà baix, que és més cap a dalt, em sembla que és International Drive, que és una estela, no es veu, no sé si faré una mica de zoom així bèstia, però es veu aquí, que és com es diu això, una nòria gegantesca. I cap aquí, tot això és de Star Wars, són les muntanyes que a vegades, no sé si heu vist al meu canal, es veu de nit il·luminat així en blavós. I després cap aquí, ara no es veu tampoc molt bé perquè és de nit, però aquí hi ha la part del minigolf i on està un dels parcs aquàtics de Disney World. I allà no me'n recordo què és, no recordo, no estic segur, però farà que es veuen els parcs. No es veu, és el Magic Kingdom perquè està a darrere, però es poden veure els altres dos. La vista és interessant, però aquest hotel té la seva gràcia perquè ara he estat aquí en aquest bar d'aquí dalt, el Gran Dahlia, ja està basat en el Dalí. I a baix hi ha un bar que es diu Barcelona, i aquesta torre en general està basada, molt inspirada en el moviment modernista català, però clar, per ells és espanyol. Però hi foten aquesta musiqueta que és de guitarra espanyola, i ara estan tocant Nadales, no sé si jo parlant ho sentiu. És cançons de Nadal, però em fa gràcia que toquen tot en guitarra espanyola i a vegades ho fan en flamenc, i odio quan fan en flamenc, perquè clar, no sé, és una barreja en realitat de coses, però clar, ells ho consideren Espanya i tot Espanya és el mateix, però fa gràcia perquè aquí hi ha diverses coses catalanes i el menjar també està ple de coses catalanes. També hi ha un parell de coses espanyoles, però aquest bar i el bar de baix és un lounge, això. És com que pots prendre coses, però no és restaurant. I a baix és bar i pots prendre diverses coses, inclòs pa amb tomàquet i coses així. I hi ha croquetes també, i xurros, i no sé quantes coses, però la versió cara, perquè aquest hotel és caret. Perquè és on jo vaig molt sovint, el Galaxy's Edge. Aquesta part d'allà. Des d'aquí no sembla tan gran, però quan camines, déu-n'hi-do. En realitat no és una part tan gran del parc, però aquest parc és bastant gran. En realitat aquest no és tan gran. El Hollywood Studios no és tan gran, és més gran Epcot i això, que està allí, com he dit abans. Epcot abans era el meu favorit, perquè és molt xulo per caminar i tot. Si vols caminar i sense que hi hagi tanta gent, està molt bé. Però des que van fer la part de Star Wars vaig més. Jo abans m'he oblidat de dir que això d'aquí, aquesta part d'aquí, per aquí, això és Animal Kingdom. Són els 3 parcs des d'aquest hotel, però el Magic Kingdom està darrere. Però això és aquesta zona aquí. És fosc perquè no tiren focs d'artifici, però no recordo si... Ara no estic segur. Però aquesta zona per aquí, de dia es veu millor, de nit ja no es veu tan bé. Els 3 parcs es veuen. El meu lloc favorit. No es veu gairebé amb aquest mòbil, però... Això és el Galaxy's Edge, on està Star Wars.